Un any més, arriben els pressupostos participats a Palamós. Enguany presentem algunes novetats. La convocatòria actual inclourà les partides del 2020 i el 2021. Pressupostos participats 2021. 7 projectes han passat a la final del procés participatiu del pressupost d'inversions 2020-2021. Ara toca decidir quins són els més votats per la ciutadania i en quins s'invertiran els 200.000 euros destinats.